contractat amb un passadís. A vegades penso que alguna d'aquesta casa és meu. Catalunya Ràdio, 15 anys amb tu. Felicitats, bufona. Nosaltres som el torn de la redacció de nit, que cobrim el torn de matinada, i el Catalunya Matí, que és informatiu, comença a les 6. Entrem tots a la 1 i sortim a les 8. Tota la nit preparem l'informatiu, fem butlletins. La veritat és que tenim bastanta feina, però som molt pocs. Catalunya Ràdio, les notícies de les 5. Hola, bon dia. L'exministre José Barrenuevo va defensar ahir la seva innocència davant el Tribunal Suprem en el cas Mareny. Avui el judici continuarà amb la compareixença d'alguns testimonis, entre ells l'excoronel Juan Alberto Perote. Hi ha gent que ho porta millor i altra pitjor, però dormir de dia, evidentment, no és com dormir de nit. També cadascú s'ho ha muntat diferent, gent que dorm al matí, gent que dorm a la tarda, gent que no dorm, depèn, no? És que quan hi ha imprevistos, llavors ja és la pera, no? Quan comença a fer urgent, pot ser que no sigui una tonteria, o pot ser com l'altre dia a les 5, a una hora de començar l'informatiu, que et surti que un muerto en Guernica per acció de l'Arxanxa, no? Et mors directament en aquell moment. He estat escoltant Catalunya Informació a la dutxa, que eren 5:15, de manera que ja m'he començat a situar en quin ordre han quedat les notícies que ahir a la nit ja es dibuixaven com les que avui trobaria a la primera plana dels diaris. L'arribada és a les 6, el contacte amb el Manel Laborda, el coordinador, ell està preparant l'escaleta, i aquí es treballa molt intensament a aquesta hora. Hi ha sempre la sensació que no arribaràs, però al mateix temps la seguretat que això acabarà sortint, i de fet no ha passat mai que no sortís, senzillament perquè desenvolupes un hàbit de pensar ràpidament. Bon dia, són les 8 i aquestes són les notícies del matí. Barrionuevo diu que les acusacions contra ell són un invent, però que acceptaria les culpes a canvi del perdó als seus subordinats. En el fons, en l'instant que s'obre el micròfon, estàs fent allò que més t'agrada fer, i allò que se suposa que millor saps fer, que és dirigir-te a la gent, fer ràdio. Són les 8 i 2 minuts i mig del dimarts 9 de juny de 1998. A aquesta hora, més notícies del matí amb les veus de Manel Laborda i Sílvia Mateu. Després de Microsoft, un altre gegant de la informàtica, Intel, s'enfronta a l'administració nord-americana. Són 4 hores, no es pot sortir amb una mà al davant i amb una altra al darrere. M'obliga a estar molt al dia de les coses que es publiquen, de quines són les últimes tendències en corrents de pensament. Naturalment, de l'actualitat, això ho dono per descomptat, és a dir, consumeixo notícies durant tot el dia, a casa, els telenotícies, al cotxe, Catalunya Informació, o altres emissores, per saber com han tractat allò mateix que jo he tractat al dematí o com es desenvolupa. És molt absorbent, és molt agradable, és molt... però en aquests moments és la meva vida, Aquest matí les temperatures són clarament més altes a la costa. Barcelona 20 graus, Tarragona 21, Lleida 15 i Girona també 15. Amb tot, Francesc Mauri, bon dia. Avui tindrem temperatures altes. Doncs, efectivament. Tindrem temperatures altes perquè ara mateix domina el sol a gran part de Catalunya. Però es tracta d'un fet més aviat local, encara que afecti a molta població. I poquet a poquet les temperatures s'anirien recuperant. Normalment no vaig massa pentinat ni massa maquillat a aquesta hora,
però em llevo, doncs, evidentment a casa meva, és a dir, jo no dormo a la ràdio ni a la televisió ni res d'això, i aleshores sí que a primera hora, doncs, les cròniques les faig des de casa. Disposo d'ordinador, mòdem, etc., connexió, doncs, per tant, a molts llocs diferents per començar les previsions del dia, i després, doncs, ja em desplaço a primera hora cap aquí, cap a la tele. Antigament, fa 10-12 anys, era impensable a les 6 del matí tenir les dades i els mitjans que ara mateix tenim, i jo crec, sincerament, que això es nota en la qualitat i la quantitat de la informació meteorològica, doncs, a les emissores de la Generalitat. I hi ha un seguiment meteorològic molt més complet gràcies a les noves tecnologies. Al matí, alguns primers ruixats al Pirineu. En el nostre programa intentem que no hi hagi ni una paraula de més ni una idea de menys. Ja sé que això pot sonar una miqueta eslògan, però el que intentem és que hi hagi totes les opinions, però sense fullaraca. La gent s'expressi, però sense estar-nos gronxant cada dia amb els temes de sempre, no? Mirant sempre de buscar una certa varietat, donant la paraula a allò que s'anomena societat civil, o la gent del carrer, o el que sigui, no? A través de la resposta immediata que et facilita el telèfon o la ràdio, o també el correu electrònic, que és un mitjà que cada dia s'està utilitzant més, no? Catalunya Ràdio, digui'm. Soc una de les productores de l'equip de producció. Estic fent la producció en directe, és a dir, estem unes 4 hores aquí a l'estudi en directe, i això vol dir que, doncs, arribo, estic agafant les trucades dels oients, escoltant els seus suggeriments, bueno, contestant els seus dubtes, i llavors busquem els personatges del dia a dia. Dic que era sobre el tema dels accidents de trànsit, Joan. Perfecte, doncs escolta'm, et prenc nota del nom i el telèfon, i si hi hagués oportunitat et trucaríem. Anat tu, Joan, per trucar. Adéu. Ja està. Doncs sí, hi ha personatges que saps que una mica, doncs, que segurament et diran que sí, però no els pots trucar abans de les 8 menys 10, per exemple, no? Perquè estan dormint. D'altres que saps que has llevat molt d'hora i que a vegades, doncs, les has de trucar abans de les 7 o les 7 en punt perquè o marxen. Altres que saps que cada dia al matí passegen durant mínim una hora. Els anem coneixent a tots, Hola, bon dia. La Cristina Ferrer, que hi és? Vale, que no arriba? Cap a les 10. Val, d'acord, gràcies, Adéu. Una cinta. Bueno. Aquesta és la meva agenda electrònica. Aquí tinc tots els telèfons i ara, per exemple, doncs, tinc aquí 6.274 telèfons. I en aquesta, que és la meva primera agenda, que la porto, perquè aquí hi ha molts telèfons que són antics, que em poden servir per aconseguir algun altre telèfon o algun altre personatge. Doncs, bueno, ja veureu, està la pobra fatal, diguem-ne, veus? Doncs justament saludem a aquesta hora el senyor letrado, José Luis Galán, advocat de l'Acció Popular. Senyor Galán, buenos días, bon dia. I constantment és un estrès, o sigui, no és només aconseguir el telèfon, convèncer el personatge, sinó que després, a l'hora de la veritat, doncs no hi hagi cap problema ni tècnic, ni personal, ni de línies, ni que el telèfon no es talli, i que tot vagi bé, i que surti per antena, i que se senti l'entrevista, i que... Llavors, quan el despeig dius gràcies, et treus un pes de sobre, dius, bueno, menys mal, no hi ha cap problema, l'entrevista s'ha fet. Catalunya Ràdio, 15 anys. Us convidem a celebrar-ho plegats al Parc del Tibidabo el dissabte 20 de juny. Programació especial de 12 hores en directe des de la Muntanya Màgica. Us convido a tots, que aquesta fa 15 anys. Felicitats! Amb concerts en viu, convidats especials, castellers, sardanes i totes les atraccions obertes als nostres oients. El pròxim dia 10 ja podeu venir a recollir les vostres invitacions. Catalunya Ràdio, bon dia. A Catalunya Ràdio vaig entrar l'any 83. Fins ara, però ja porto 15 anys. Vaig començar conduint. Estava el director. Bé, els cotxes l'únic que faig ara és mirar el nivell dels olis, mirar-li les pressions, si s'ha de posar benzina a omplir-los, que estiguin en condicions. I després ja comencem a portar el diari del quiosc, repartir cafès, repartir tota la correspondència que ja estàs veient per aquí, que cada dia arriba una saca. A vegades penso que alguna d'aquesta casa és meu. No sé si està ben dit, però bueno, jo ho penso. Perquè com ho hem fet entre 6 o 7, però bueno, pues... Però jo el que estic molt orgullós és que avui dia Catalunya Ràdio és
una gran emissora, anem primers, que és molt important. Hi ha anècdotes molt maques, que l'emissora has de comptar que estava en un lavabo de planta primera. Perquè no es calentés teníem un ventilador. O sigui que imagina't tu com es va començar aquesta gran casa. Molt bé, moltes gràcies. Però jo sempre dic que això era com els colonos aquells que van a l'oeste, que comencen a crear un petit poblet, i aquí vam començar 6 o 7 a crear el que és ara això tan gran, Catalunya Ràdio. Catalunya Ràdio, 15 anys amb tu. Felicitats, bufona. Molt bé. El tema de la sida. Avui el Parlament es reuneix, només està inaugurant un congrés. Nosaltres jutgen el Dino Marcelo. Prèviament l'Antoni Negre està declarant aquest matí. Cultura, el que seria entrable per l'informatiu, si voleu. Maria Carles. Diu que és com els de l'avortament. Institut Servei els 15 anys de Catalunya Ràdio. Per un especial que faran la setmana que ve pels 15 anys de la tele. De manera que avui... Veure el poder de prop és un dels privilegis principals d'aquest programa. Entrevistes com avui, evidentment no posen nerviós, però tant està en guàrdia. És una entrevista llarga i és una entrevista amb un personatge molt difícil d'entrevistar. Perquè el president és un gran comunicador, té al cap les coses que vol dir, i sovint el discurs d'un periodista intentant interferir en els seus pensaments, proposant-li que presenti els seus punts de vista en l'ordre que el periodista vol, no l'assumeix fàcilment. Per això diuen que les nostres entrevistes tenen alguna cosa de combat, no diré que pugilístic, però sí d'una certa tensió. En fi, a mi m'agraden, no només amb el president, en general les entrevistes m'agrada enganxar-me al toro, i a vegades surto un pitonat. Una artilleria massa pesada. Bé, el cas és que... No, 120. A 120 en servei, canvi. Molt bé, d'acord. Buenos días. Bon dia. Hasta luego. Pregunto si hi ha sentències, si hi ha alguna resolució que ha sortit o si hi ha alguna novetat a banda de trobar-me amb gent dels jutjats, abogats i procuradors que m'informen normalment. Buenos días. És la primera casa, més que la segona. Jo a la ràdio hi vaig menys que aquí. Aquí vinc cada matí, de 10 del matí a 2 de la tarda o més, i normalment estic més hores aquí que a la feina, perquè aquesta és la meva feina. Ara toca esperar que comenci el judici. La feina de les esperes és la pitjor nostra, però és la més normal i habitual. És prendre's amb calma i molta paciència. Moltes vegades surto de la redacció amb unes previsions molt més altes de les que passen. No m'ha protestat nada. I, en canvi, quan sóc aquí, algunes notícies cauen i d'altres inesperades pugen. Has salido por la otra puerta. ¿Han salido? Ya está. Por detrás. ¿En serio? Hombre. Claro. ¿Verdad? ¿Cómo se encuentra él? Si está físicamente bien. Yo lo he encontrado bien, pero ya te digo que yo tampoco no he hablado mucho con él, estaba tranquilo. La mente no te da nada. Nada de nada. Y luego decía, empezar a pegar porrazos contra la pared con la cabeza. ¡Que viene Camacho! ¿Qué? ¿Estás sordo o qué? Es rigurosamente mentira. Soy un memo, soy un ignorante. Eres un perplejo. Amigos, no se vayan todavía, aún hay más. Jo tenc tot aquí a l'ordinador, però es concentra. Soy un perplejo. No nos entendemos, de verdad. Avui, sobretot, tractem el programa de l'Hermida i la Milà, que ahir va haver-hi... Ja ve Sarau. Va ser més que mai el debat entre Hermida i Milà, perquè es van discutir entre els dos, i una mica de selecció espanyola, ara que s'apropa el Mundial, i després de la sèptima, ara és el primer de si el guanyen. I res, Manolo ens explicarà el judici a José Barrionuevo,
i tenim uns temes fantàstics. Al matí de Catalunya Ràdio és el moment de fer alguna pregunta més? Tan distintos entre ellos y sin embargo con una afinidad interna. Senyor Manuel Fuentes, bon dia. Bon dia. Òscar Dalmau, bon dia. Bon dia. Comencem amb un apunt sobre el judici pel segrest de Segundo Marell. I ho fem parlant de l'exministre José Barrionuevo, perquè ahir va ser durant més de 7 hores al Tribunal Suprem. No sabem si buscava una enganxina que hi posés "Yo no quiero ser José Barrionuevo", però el cas és que aquest home és digne d'elogi. Jo crec que la gran avantatge és que som els primers en riure's de nosaltres mateixos, no tenim cap perjudici de treure l'Antoni, com de treure'ns a nosaltres, com de fer-nos fora per antena, i això ens permet poder entrar a sac amb els polítics, amb l'esport, amb totes les coses susceptibles de fer gràcia, no? Una mica de Rolling Stones. Bon dia, Antoni Noi. Bon dia, Tardà. Bueno, ja està tot a punt per la primera fira del disc de... No, és que així és com que es fa el rock, cridant, Antoni? Tornem-hi, ja està tot a punt per la primera fira del disc del col·leccionista de Reus, on hi actuaran els The Bon Scott Band, els Whiskins, els Festa Fotre i els Presidents, i que tindrà especial dedicació per Frank Sinatra. I vosaltres direu... I a mi què? I a mi què? Falta cridar una mica més. I a mi què? Catalunya Ràdio, les notícies de les 12. Hem estat assegut 4 hores, però esclar, 2 abans també en la preparació del programa, i sé que me'n passaré moltes més al llarg del dia. El que tinc ganes és d'estirar les cames. Que em toqui l'aire, esmorzar i mirar els diaris com els mira la gent que està al bar. És a dir, en molts casos agafo els diaris esportius i comentar l'última cosa que ha passat amb el Barça o alguna cosa que ha passat en el programa de la manera més relaxada possible. Vinga. La feina bàsica per fer els muntatges en els discos. Preparava ràpid, també teníem després la bobina, també havia de ser àgil per preparar-ho. De cultura a Catalunya. Hi havia el CD, potser havien guanyat en so però no en agilitat, entre que entres, obre, tanca, busques el track que vols, que soni. I ara en canvi amb l'ordinador és només buscar aquí, disparar, i això ja sona. El món s'acaba. Amb Xavier Grasset. Més pràctic i més ràpid. Fa 20 anys que treballo a la ràdio. Vaig començar quan tenia 15 anys, a Ràdio Miramar, ara en tinc 35, doncs són 20 anys. El meu pare també treballa a la ràdio, i de petit sempre han tingut discos a casa, i jugaves a fer ràdio, en lloc d'índios i adolfos sempre veies discos i ràdio, i el meu pare sempre ens portava de petits a la ràdio, i sempre vius l'ambient, no? I coneixia tothom, i veies allà els estudis, programes en directe, i tot això, no? I per això, doncs clar, és allò que t'ha agradat, no? El món s'acaba. Amb Xavier Grasset. Abans es feien servir més els gestos que no passa ara. Per entrar un disc, o una entrada, o vull publicitat, o tira'm un disc, o una cinta, saps? Allò que tu quan coneixies el locutor, que portes molts anys treballant amb ell, ja de vegades amb una mirada t'entens. Francesc Cotillas, el muntatge musical, us parla Xavier Grasset, això és El món s'acaba, però s'acaba bé. Els primers arribem a les 9, van arribant la gent més o menys, a les 11 fem la reunió de cada dia, i hi ha dies que sembla que sigui molt tranquil, això de fer un programa de 4 a 6, però ens hem de quedar dint aquí, perquè clar, hi ha coses que surten molt al migdia. Hi ha un parell de coses, però portaran més coses avui, A partir de dilluns que ve, cada dia passarem fragments de les anècdotes o de les històries que ens vulguin explicar els oients. Totes les que fan programes a la tele són dones, i tots els que fan programes al matí a la ràdio són homes, a totes les emissores. Sí. No sé, hi ha molts... Això és un fenomen que s'hauria d'analitzar amb tranquil·litat. Hi ha qui diu que són els programadors que insisteixen, o que hi ha encara la idea que duga que la ràdio de dones, que fem dones, és per dones i és el públic de la tarda, cosa que no és veritat, Primer sobre la portada, no està corregida encara, però me la passem. La Ràdio Nacional de Catalunya. Maria, la portada no està corregida. Està aquí. Deu ser l'últim que t'ha sortit. Reprenc jo. L'informatiu del migdia. Edita i presenta Jordi Lucé.
Bon dia. Per primera vegada en el judici dels GAL, un testimoni ha apuntat directament... Jordi, quan la tinguis, l'entradeta i fa dos. Saltem fins a Girona. Albert Requena, bon dia. Bon dia. El conseller d'Indústria, Comerç i Turisme de la Generalitat, Antoni Subirà, ha dit avui que no es pot predicar un servei turístic de qualitat si no es pot garantir el subministrament elèctric. Resta d'Europa, que és la comunitària... Truca'm a l'economia perquè primer va l'economia i després amb els anys. Però cap dels dos països no va ratificar el traçat de la frontera. Deixem el continent negre per situar-nos al cor d'Europa, a Brussel·les. Carme Colomina, bon dia. Hola, bon dia. Sí, la Comissió Europea no dubta, però que el govern israelià ofereixi novament negociar l'obertura Què? d'un port i un aeroport comercial per Palestina. Busqueu-me la Mercè. Tot i això no pensa canviar les seves amenaces. 1, 2, 3, provant, 1, 2, 3, provant, aquí l'Alcosser. Carme Colomina, Catalunya Ràdio, Brussel·les. Gràcies, Carme. Anem pel judici del dia. Marcel Cossé ens informa des de l'Audiència de Barcelona. Mercè, bon dia. Què diu la sentència? Hola, bon dia. L'Audiència de Barcelona ha condemnat a 10 anys i 10 mesos de presó Dino Marcelo Miller per 2 atracaments consumats, 2 atracaments frustrats i una detenció il·legal al gener i al febrer del 97 a Barcelona. Home, jo, per exemple, vaig ser contractat amb un passadís. Jo estava per aquí en un passadís i em van contractar. Jo crec que això ara seria impossible. O sigui, jo encara vaig ser del 89, no sóc de la primera fornada. Però encara era possible que si venies molt per aquí i aconseguies entrar, doncs si et veia algú que sortia d'un despatx i deia, tu, voldries fer un programa? I això passava. Això suposo que algun dia se'ns veurà el llautó i ens denunciaran. Home, al principi era una pura conya. És a dir, l'època primera, els primers anys, jo recordo que vam fer el primer programa d'aquesta emissora, es va fer la nit del 23 de juny que devia ser del 83. I, home, era la persona que portava els gin tònics, era el director de l'emissora. Amb això ja està tot dit. Vull dir que era el subministrament d'alcohol el portava el mateix director. I ara és difícil d'imaginar aquesta situació. És difícil d'imaginar el director portant els gin tònics. Perquè tot s'ha fet més seriós. Seran 3:45 de la tarda. Arriben els espectadors curiosos de l'aparador. Sergi Pàmies, bona tarda. Bona tarda. Quim Monzó, bona tarda. Bona tarda. Com sempre, els nostres espectadors curiosos han anat a veure una pel·lícula que començaran a explicar avui, dimecres i divendres. La pel·lícula... És una feina millor que d'altres. I rius, molts dies rius. Home, en el fons és molta barra, no? Anar a veure una pel·lícula a explicar-la. I tu què et dediques? Vaig a veure pel·lícules i l'explico per la ràdio. I només arribo al minut 5, no? És una mica rara. Nosaltres ja voldríem una pel·lícula passar-hi tot l'any explicant-la. Però la moneta no ens deixa. Molts dies, arribant el divendres, home, he arribat al minut 5. Podria valer la pena continuar una setmana més o 2 setmanes més. És el repte de la temporada que ve. Deixem una pel·lícula... Aconseguir una pel·lícula tota la temporada. La mateixa. En Jan acaba i se'n va cap a la dutxa, que és una cosa, que és un fet, un costum, una pràctica bastant habitual i que s'acostuma a fer per eliminar no sols la suor pròpia o aliena, sinó també les restes pringoses dels fluids corporals de l'altra persona amb la qual s'ha compartit una estona. La companyia d'aigües viu bàsicament d'aquesta activitat, és a dir, el fet de que la gent després del coit es dutxi fa que la facturació de la companyia d'aigües sigui bastant més alta del que seria si no es dutxessin o si no hi hagués activitat sexual. En general hi ha el llistó massa baix. Hi ha un llistó moral o de barbaritats molt baix i nosaltres de tant en tant fem alguna prova, diem a veure si avui la diem ben grossa, a veure si ens fan fora i no passa res. Vull dir que em sembla que en general hauríem d'intentar que el llistó fos més elevat en el sentit de que la gent digués el que li surti, no? El Cortázar, en un llibre, acostumava a citar un poema d'un, no sé quin poeta guarro anglès, que parla, després que ha tingut una relació carnal amb una noia, agafa, es fica la mà dins del calçotet, es retoca i llavors ensuma, s'ensuma la mà i diu... El calçotet d'ell, no? D'ell. Ensuma la mà i diu, així recordo el teu olor. Però això ho fa en forma de poema, que per cert no l'han convidat al Festival de Poesia, potser perquè és mort, però no. I ella que dius, hòstia, amb aquest cuit... Anava a dir ara. Primer de l'aniversari del president i després lo de les Space Girls,
Aquest matí ha estat a les emissores de la Generalitat el molt honorable president Jordi Pujol. Efectivament, així és. Ha estat amb embasses. No sé, senyor Marcelí, bona tarda. Bona tarda. Si ha coincidit molt és a dir, el qüestionari que vostè va fer amb el president o no? Exactament el mateix. Exactament el mateix. El mateix, perquè després el vam repassar una miqueta, però ja està tot solucionat, sí, sí. Molt bé, doncs avui, no sé si ho sap, però és l'aniversari del president. Sí, ho sabia, ja ho sabia. En fa 68 i des d'aquí, doncs, escolti'm, el felicitem. Moltes gràcies. Per molts anys, president. Què tal? Bona tarda. Bona tarda. Bona tarda. Què tal? Com va? Molt bé. Com va? Molt bé, bona tarda. Jo estic d'aniversari. Estem d'aniversari. Jo estic d'aniversari, però vostès també estan d'aniversari. Nosaltres en fem 15, però. Vostès, pensava aquest matí que en feien 10, però no. No. Has tingut els lapsos i en fan 15. En fem 15, només en fem 15. Només en fem 15. Vostè en fa... Jo en faig 60. Un parell més. 68. No, és igual, si no passa res. He estat amb embasses. Sí. I ja he dit, jo un moment que m'ha atabalat amb les preguntes i escolti, no fem ciència política ficció. Fem política. Jo ja l'he dit, no fem política ficció. Li dic, escolti, preguntin per les escoles. I aleshores m'ha preguntat sobre les escoles. Però, president, si aquella pregunta la teníem preparada, que veig que... Però no m'ha agradat massa, Aquell moment no li he fet gràcia. Aquell moment és com dir, no m'ha agradat massa. President, no es vol jubilar vostè com jo, no ens volem jubilar. Doncs no. Catalunya Vespre. Catalunya Ràdio. I una cosa més abans de començar la situació viària. Connexió amb el Reial Automòbil Club de Catalunya. Àngels Castuera, bona tarda. Bona tarda des del RAC. Recordem que la comarcal 1411 ha quedat tallada entre Gironella, Casserres i Puig-reig a causa d'un accident i que el trànsit es desvia per les carreteres B4131 i B4132. És tot des del RAC. Bona tarda. Hola, bona nit, com esteu? Bon profit? No, això ho direm més tard. Això ho direm d'aquí uns instants. Bona nit a tothom, benvinguts a la Vida en Solfa, molt benvinguts a Catalunya Ràdio. La Copa del Món de Futbol a Catalunya Ràdio. Mitjanit amb 9 minuts. Avui, aquest dimecres, comença el gran espectacle del futbol, el Mundial. El futbol és passió, i l'esport en general és passió, no? Però s'intenta, almenys ho intento. Almenys intentem fugir una mica de... sobretot del tòpic. El futbol i l'esport en general està ple de tòpics, no? Doncs intentem fugir del tòpic. Intentem buscar una mica més enllà del que és senzillament l'esport, no? 16 minuts per la 1 de la matinada. Durant 14 anys ha omplert el vestidor del Barça de bàsquet amb alegria, però sobretot amb un to de discreció que poca gent sap portar. Andrés Jiménez avui segur que se sent un veterà, ja és un exjugador. Ha plegat i ens quedem amb el dubte si dibuixarà la seva vida esportiva a través del seu alter ego, que són els còmics. Andrés, bona nit. Hola, què tal? Bona nit, Jordi. Deu ser molt dur, no?, anomenar-te exjugador? Jo crec que en aquest moment té una part dura. Home, a mi el que més m'agrada és intentar, com a mínim, extraure els sentiments de l'esportista. Molta gent té assimilada o associa molt la idea de l'esportista d'èlit amb un personatge curt de gambals, no? I moltes vegades no passa. I cada vegada menys. I aquesta persona, si tu el defugeixes del tòpic, generalment ell també marxa del tòpic. Em pots explicar l'anècdota del cartellet del dia que vas anar a concentrar, no sé si era amb la selecció espanyola el primer cop, o amb el Coto, o amb la penya... Ara jo soc veterà, però abans tenia un costum molt maca, que era que els novatos ens feien putades, no? Van anar per uns grans magasins de França, això era amb el Cotonificio, i bueno, em van portar un cartellet que només posava que jo era Jesús Andrés Jiménez, el famoso torero espanyol, i al meu company li portaven Jesús Peravila, el famoso banderillero ayudante Jiménez. Sí, tinc alguna mania, soc supersticiós. Per exemple, en tinc una, el meu tècnic, sempre que parlo amb el micròfon obert, ha d'estar pendent de mi. M'ha d'estar mirant constantment per trobar un punt en qui mirar. Que em tingui la sensació que algú m'escolta.
El dubte que quan fas un programa de nit, almenys el meu dubte que tinc quan fas un programa de nit a les 12 és: algú t'està escoltant quan per aquí als carrers no passa ningú? Hi ha algú que t'escolta? Són moltes hores de ràdio. És molta capacitat de comunicar, molta capacitat d'escoltar. Primera trucada, Josep Maria, bona nit. Jo crec que de nit ens podem permetre el luxe de fer una ràdio diferent i de comunicar d'una manera diferent, no? I de vegades fent ràdio de nit et pots permetre el luxe de tant en tant de deixar anar com pinzellades de la teva pròpia personalitat, no? Bona nit, gràcies. Albert. Albert, bona nit. Hola, bona nit. On ets? A Barcelona. Digue'm, Barcelona, on ets? Fa molt temps que he una pel·lícula que es diu Jules et Jim. Oh, que bona. Jo no soc gens lenta, jo soc una persona molt nerviosa, com pots comprovar. I faig un esforç, un esforç de frena, o sigui, contínuament estic frenant, Frenar per no parlar, frenar per no contestar. Aviam si hi ha algú que sapigués... Aviam, jo voldria fer una pregunta, aviam si algú s'ha trobat amb aquell cas. Una vez que la tria de preguntes. A veure, primer fer una pregunta que tu tens explicada. Sí, però la setmana passada... Josefina, bona nit. Bona nit. Com anem? Bona nit, Sílvia. Mira, que estic ben desesperada. Per què? Perquè la meva mare, que està malalt i va amb la silla de rodes, demà ens treu pel desauci. Mira, Josefina, farem una cosa. No pengis, deixa-li el telèfon a la Marta i a veure si ho podem solucionar. 93 201 7474, fax 93 306 9201, algun advocat, algú del jutjat, algú que ens pugui dir com es pot aturar un contenciós d'aquestes característiques. Com ho podem solucionar? Doncs falten 20 segons per arribar al punt de les 5 de la matinada. Això és Catalunya Ràdio, l'arriba al matí d'aquesta hora i després esperem compartir amb vosaltres l'última hora de Calorella. Fins ara mateix. Catalunya Ràdio, les notícies de les 5. Hola, molt bon dia. L'ex número 2 del CSIC, l'ex coronel Juan Alberto Perote, va apuntar directament ahir contra Felipe González a la seva declaració.